Oh, el que donaria per menjar-me una pizza, saps? Però lasanya! Ai, calla, però no podem sortir d'aquí pel puto confinament, nada. És que és una tonteria. És una pantomima per matar 4 abueletes, això del coronavirus, però va, sí. Hòstia, tu. Joder, hi podria anar la Joana. Total, ella és la que té més probabilitats de palmar-la. Home, a veure, no ens enganyem, la Joana és pràcticament tercera edat. Sí, això. Bueno, això no li diem. No. Però com vols que baixi la Joana si està tancada a l'habitació paranoica perduda? No sé. Hauríem de pensar alguna cosa. No toca la porta! Ai, escolta, Joaneta, que no voldries baixar a comprar unes pizzas? Què dius? Estàs boja o què? Bueno, és que... És que resulta que els millennials no hi podem anar perquè diuen que tenim les neurones fregides i que la palmem... Sí, estem fatal. Sí, jo soc millennial. Aneu vosaltres, que sou generació Z o no sé què polles. No, és que saps què passa, Joana? Saps què passa? Que ho acaben de dir per les notícies, que els súpers es veu que tenen una nova norma i només poden entrar dones que facin més de metre... 73. Quina casualitat. Sí? Sí. Oh, i a més, fa 2 minuts he vist al mòbil que es veu que han ruixat Barcelona amb un gas desinfectant i antibiòtic. Hòstia, això sí que és bona idea. Ara és super segur. Sí, seguríssim. Tu ets supervalenta, Joana. Joana, sisplau. I de què la voleu? Vegetal. Hawaiana. M'és igual. Vale, que sortiu. Aparteu-vos que sortiré. Sí. Ai, Joana de pepperoni, sisplau. I porta postre, sisplau. Merci, Has vist que porta una compresa al cap? Es veu que no queden mascarilles, tu. You give it